Moltes gràcies per ser aquí a aquestes hores. Espero que a tots us hagi sigut fàcil aparcar. Intentaré treure-us les lleganyes amb unes quantes generalitats. Jo no sóc un expert. Els ponents que vindran després tenen un alt coneixement sobre la qüestió de la mobilitat. Jo una mica el que faré per trencar el gel és intentar respondre a aquesta pregunta: en quina mesura estem preparats mentalment, tenim una cultura disposada a que Barcelona sigui una ciutat que torni a funcionar sense el cotxe. No? I per fer això us he portat 5 obvietats, que per mi són obvietats, però que allà fora em costa moltíssim defensar-la. No? I em topo amb que amb la mentalitat de la gent encara no estan assumides. La primera de les obvietats és que el cotxe, aquest sistema de transport que s'ha estès, s'ha massificat a Europa des de la Segona Guerra Mundial, és un model de transport profundament antiurbà, que fins i tot és un urbicida, no? És un sistema de mobilitat que mata la ciutat, entesa com a un dels productes culturals, una de les millors aportacions que ha fet Europa a la humanitat, no? Aquestes ciutats antigues, complexes i compactes que té Europa. Però no només mata la ciutat, sinó que també mata la ciutadania, no? En primer lloc, el cotxe ha estat col·lapsant, ha estat envaint aquestes urbs modèliques que hem heretat del passat, d'abans del segle XIX, no? I ha provocat que les nostres ciutats compactes i mixtes, les nostres ciutats, els nostres eixamples i els nostres centres històrics, que ha provocat que es col·lapsessin, que s'hi visqués molt pitjor, que hi hagués més soroll, que hi haguessin moltes més vulnerabilitats, que hi hagués un aire irrespirable. Penseu que el nostre eixample, per exemple, va ser creat per un higienista que volia combatre la tuberculosi i el còlera, però per culpa d'aquesta massificació del cotxe tornem a tenir problemes, malalties a la ciutat, no? En aquesta ciutat suposadament més higiènica i més sana, no? També en les propostes dels arquitectes moderns, no? La ciutat proposada per la modernitat, que era una ciutat que prometia la democratització de l'accés a l'aire net, al sol, a la vegetació, i que aquesta utopia ha acabat sent una distopia, la distopia de la ciutat dormitori, dels polígons residencials de la bandera parisina, perquè ens entenguem. I en aquesta democratització de l'espai lliure, de l'aire lliure, el que ens hem acabat trobant molts cops són situacions com aquesta que veiem aquí. Però sobretot també el cotxe ha sigut el vehicle de la dispersió urbana, que és una de les pitjors xacres que hem viscut a la segona meitat del segle XX. Un dels principals propulsors del canvi climàtic, de la depredació territorial, del malbaratament energètic i d'una mena de ciutat, la ciutat dispersa, la gran subúrbia, aquesta ciutat basada en les rotondes i els centres comercials, on ni tan sols és possible l'exercici de la ciutadania, no? On cadascú refugia en una caseta aïllada, en jardí, on el veí és un estrany, un desconegut, per no dir un enemic, del que cal protegir-se, no? I on és molt difícil tenir un projecte en comú, no? Aquesta ciutat dispersa, totalment insostenible, però també, a més d'insostenible, profundament injusta, que segrega els territoris en funció d'usos diferents, en funció de classes socials diferents, on no és possible la mixtura, la barreja, i aquesta subúrbia, aquesta ciutat totalment incivilitzada, aquesta urbanització sense civilitat, que demanda enormes infraestructures de mobilitat per servir, per irrigar aquest territori tan extens, de manera gairebé impracticable, impossible, i aquestes infraestructures de mobilitat que penetren després a les ciutats, en els nuclis urbans que havíem heretat del passat, infringint greus ferides que segreguen els barris on viu la gent pobra dels teixits contigus, no? O que provoquen situacions com aquesta a la nostra ciutat, no? Això és el balcó
que va proposar un dels nostres urbanistes més reconeguts internacionalment, a través del qual Ciutat Vella, el barri gòtic, s'havia d'abocar al mar. El que tenia en realitat és una barrera en què l'espai s'ha cedit no a la ciutat, no a cosir aquesta relació entre la ciutat i el mar, sinó al pas del vehicle privat. No? Fixeu-vos, això és la nostra ciutat avui mateix, és el front marítim d'una ciutat mediterrània, la primera línia de mar, d'una ciutat desitjada i reconeguda a tot arreu, no?, pel seu urbanisme. Aquest és el pas de la Ronda per Diagonal al Mar, on veiem que a primera línia de mar tenim un aparcament a l'aire lliure de Sauló des de fa anys, un sol públic totalment desaprofitat o només aprofitat pels cotxes que hi aparquen. No? En canvi, també tenim aquest front marítim. Aquesta manera d'entregar, de lliurar la ciutat al mar és la que ens agrada, la que és correcta, la que té edificacions petites, entre mitgeres, on el vehicle privat no hi té presència, on la gent pot caminar, pot moure's en bicicleta. No? Aquesta és la ciutat mediterrània que hauríem de voler. No? En efecte, la ciutat del futur, l'única ciutat possible, la ciutat pertinent, i això no és nostàlgia, és una ciutat feta de finques petites, entre mitgeres, amb petit comerç en planta baixa, on és fàcil moure's com a vianant, anar a comprar el pa, anar a l'escola, caminant i no amb cotxe com passa a la gran suburbia. No? Afortunadament, aquest és el cas de Barcelona. Tenim una de les àrees metropolitanes més compactes i més mixtes d'Europa, que és, entre altres coses, el continent on les ciutats són més compactes, o sigui que estem prou ben posicionats. Aquesta densitat, aquesta compacitat, ens permet que molta gent es mogui caminant i ens permet tenir un transport públic d'altíssima qualitat, envejat per moltes altres ciutats. No? Però aquesta densitat també té una cara negativa. En aquesta ciutat on és tan fàcil viure com a vianant, on és tan fàcil disposar d'un transport públic de qualitat, la vulnerabilitat de les persones davant del cotxe és molt més alta. A Barcelona tenim més de 7.000 cotxes per quilòmetre quadrat, quan a ciutats com París, que també és molt densa, en tenen 1.500, i a ciutats com Londres, que és molt mixta, en tenen 1.200. Això és només comptant els automòbils, sense comptar les motos. Som una de les ciutats amb més motos d'Europa. Per tant, tenim un problema molt greu que causa moltíssimes incomoditats, que causa malalties i fins i tot morts, i ens hi hem de posar, ens hem d'afanyar a resoldre això, a ser modèlics. No? La segona obvietat que malauradament cal repetir és que no estem criminalitzant el cotxe quan estem dient tot això, estem dient veritats com temples, verdades como puños, que diuen en castellà, i sembla mentida que encara haguem d'anar amb peus de plom a l'hora de parlar d'aquestes coses en segons quins contextos. No? Penseu que durant dècades, durant el segle XX, la cultura ha estat completament envaïda d'una imatge bondadosa, d'una mirada bondadosa cap al vehicle privat. No? Aquest és un plànol d'una pel·lícula que a mi m'agrada molt, Thelma i Louise, no?, en la que es viu el cotxe com un element alliberador, fins i tot de la dona. Fixeu-vos fins a quin punt l'alliberament de la dona des dels anys 70 s'expressa a través de la possibilitat de conduir i la possibilitat de fumar. No? Són dues coses que hauríem de revisar. No? Però clar, això és el cinema americà, però és que fins i tot el cinema europeu, i d'esquerres, Nanni Moretti, fa l'imbècil així amb la moto, que també és un vehicle privat, expressant aquesta llibertat, aquesta càrrega de llibertat individual, aquesta possibilitat de fer de flaner i de passejar-se per la seva estimada Roma, tot espatllant-la i malmetent-la, no?, amb el vehicle privat. I com no, la indústria publicitària. No? Penseu que la indústria de l'automòbil és el sector econòmic que més inverteix en publicitat a tot el planeta. És a dir, que estem sotmesos a un tsunami informatiu que constantment ens està dient que el cotxe és la millor opció, que és un símbol de llibertat i que és una meravella. No? Ho fa fins i tot en situacions absurdes. No? Constantment tenim anuncis de cotxe en articles que ens diuen que la ciutat caminable és més saludable, per exemple. I som incapaços de fer el que
la revolució que vam fer amb el tabac. No? És impossible trobar-se anuncis de tabac ja a la televisió, al metro, a la premsa, però en canvi constantment cada matí a la ràdio pública tenim anuncis de cotxe. No? Fixeu-vos què està passant ara mateix a la Via Laietana de Barcelona. No? Quina és la presència mediàtica, cultural del cotxe en els nostres carrers, aquests carrers que tant volem canviar. No? El cotxe té fins i tot la cara dura d'anunciar-se denigrant el transport públic. No? Si no vols pringar i ser un loser anant amb autobús, compra't un cotxe. No? Però encara hi ha una cosa pitjor que fer això, que és anunciar cotxes a les parades d'autobús. I això també ho estem fent ara mateix a Barcelona, quan el que hauríem d'estar fent és convèncer la gent de que utilitzin el transport públic i conscienciar-los a cada parada d'autobús respecte a quins nivells de contaminació estem patint a la ciutat. No? Això passa al metro ara mateix, durant el Mobile World Congress. Un cotxe s'anuncia dient que és smart. No? En aquesta ciutat tan smart que tenim, esperem que cada cop una mica menys, un congressista està utilitzant, davant d'aquest anunci, ell sí que és smart, està utilitzant el transport públic perquè li dona la possibilitat de consultar el mòbil i de llegir el mail mentre es desplaça, no? Que això és molt més intel·ligent que no moure's en cotxe per la ciutat. Això és l'entrada del Mobile World Congress aquesta setmana. Aquesta és la imatge que estem donant com a ciutat intel·ligent al món. Una ocupació completa de les voreres per part de les motos. És un problema que ens costarà molt d'afrontar perquè està molt inserit a la ment de les persones que poden deixar la moto on vulguin. És l'avantatge que dona del porta a porta, no? Però en realitat això és una ciutat intel·ligent, no? És com es ven Copenhague quan es mou pel món, quan ens venen a visitar aquí, van repartint bosses de roba amb aquest logo, no? Això és el que és realment intel·ligent, no? O això, per exemple, que està passant a Malmö, a Suècia, on les autoritats del transport han decidit retirar tota la publicitat comercial a les andanes i dels passadissos del transport públic i substituir-los per instal·lacions artístiques que milloren l'espera dels viatgers, i que per tant fan que més gent vulgui utilitzar el transport públic alhora que no estan propugnant el consum massiu i irresponsable, sinó que ens estan convertint, per exemple, en aquest cas, una estació de tren, en una estació de metro, en un vagó de tren que es desplaça per paisatges de tot el món. No? En canvi, nosaltres estem encara anunciant marques com Volkswagen, després de que ens hagi mentit. No? O fins i tot estem desaprofitant espais com aquest, que malauradament és tan llarg perquè està donant-li la volta a un pàrquing, a l'estació de Passeig de Gràcia, a la correspondència entre la línia 3 i la línia 4, però fixeu-vos com desaprofitem la possibilitat d'estar enviant missatges a la gent en espais que són nostres, que són gratuïts, no? I que podrien estar conscienciant, en comptes de donar aquesta imatge tan trista, no? del transport públic, podríem estar aprofitant aquest espai com un espai expositiu on enviar missatges com aquest, que ens apel·len al nostre sentit comú perquè ens en donem compte de les bogeries que estem fent, no? O missatges com aquest, no? Que també ens retraten a nosaltres mateixos i ens fan veure que estem sent molt insensats constantment. Missatges com aquest, que expliquen que les nostres decisions individuals poden ser totalment insensates a nivell col·lectiu. No? O missatges com aquest, que estan intentant reivindicar, protestar primer perquè l'Ajuntament dedica molt més recursos i molt més espai a fer cases per cotxes que a fer cases per gent. No? De manera que algú aquí es munta una tenda de campanya en forma de cotxe per poder-hi viure. No? O missatges com aquest que donem puntualment en dies com el dia sense cotxes. Això és un exemple de Romania, on uns veïns d'un carrer, que normalment es feia servir com a aparcament, van decidir treure els cotxes i fer-hi una piscina temporal per convertir el carrer en un espai de convivència. No? Aquests són el tipus de missatges que hauríem d'estar donant per combatre aquesta hegemonia cultural i publicitària que té el cotxe en la nostra societat. La tercera obvietat és trist dir-ho encara, però és que no hi ha cotxes nets. Ja està molt estesa la idea de que el cotxe mata, afortunadament hi ha un canvi de paradigma i la consciència cap al problema de la contaminació atmosfèrica i del canvi climàtic són cada cop més hegemòniques. El cotxe és un serial killer, no?
I cada cop la gent n'és més conscient, afecta el desenvolupament pulmonar dels nens, el seu desenvolupament cognitiu, provoca moltes morts prematures, jo crec que després la Jennifer ens en parlarà, però encara no aconseguim combatre, o sigui, encara no aconseguim percebre una cosa que està passant, que és que aquesta conscienciació respecte als problemes de la contaminació, no tothom les defensa des dels mateixos interessos. El vehicle elèctric s'està esforçant molt en estendre aquest meme i presentant-se a ell mateix com un vehicle net i no contaminant. No? Però això és molt dubtós. El vehicle elèctric continua tenint efectes sobre altres modes de mobilitat de gent que no es pot permetre moure's amb cotxe o que no ho vol fer. No? El vehicle elèctric continua consumint molta energia. Ens hauríem de preguntar què li passaria a la nostra xarxa elèctrica, que està lluny de ser encara renovable, si la sobrecarreguéssim amb tota la demanda energètica que ara mateix ens està proporcionant el petroli. No? Seria bastant dubtós que fos net. Però és que, a més, es calcula que més del 25% de les emissions i de la demanda energètica d'un vehicle es produeix abans de que surti de fàbrica, no? Durant el procés de fabricació, fondre el metall, vidre, plàstic, etc. No? I a més, el vehicle elèctric continuarà demanant grans infraestructures de formigó que consumeixen moltíssima energia, molts diners públics, generen deute, per tant, aquest problema continua sent-hi. No? O fins i tot aquest desaprenentatge, això que ens ha passat des que tenim cotxes, que no només hem malmès les ciutats modèliques que havíem heretat del passat, sinó que hem desaprès a fer noves ciutats. No? Això, la possibilitat de seguir fent ciutats disperses i desconnexes i segregades, el vehicle elèctric les seguirà propugnant. No? A més del vehicle elèctric, ara tenim la moda del cotxe autoconduït, que se'ns presenta com la solució al col·lapse de les nostres ciutats. Suposadament hi haurà uns vehicles que no aparcaran mai, que s'estaran sempre movent, per molt intel·ligents, no? Per portar-nos d'un lloc a l'altre. No? Jo penso que aquesta idea no és cap novetat. No? El que el taxi ha fet sempre, amb l'avantatge de que a sobre creava llocs de treball, cosa que no farà el vehicle autònom. En qualsevol cas, per mi un vehicle intel·ligent és aquest. El que està fent aquesta senyora, abans d'anar al mercat, no? És arrossegar un vehicle privat de dues rodes, realment intel·ligent, que és el que hauríem d'estar defensant, no? La compra a granel, la proximitat, moure'ns com a vianants en els nostres barris. La quarta obvietat és que el vehicle privat no existeix. No existeix perquè el vehicle privat és un vehicle altament subvencionat. Tot l'espai públic que està ocupant, totes les infraestructures que li estem construint, consumeixen moltíssims esforços i moltíssima riquesa col·lectiva i, per tant, és incorrecte dir-li privat. En el cas de Barcelona, per exemple, tenim l'exemple de les rondes, que és la partida més cara de la factura olímpica, van suposar gairebé la meitat del pressupost dels Jocs Olímpics, no? I aquest esforç colossal, faraònic, el vam dedicar només al vehicle privat, no al transport públic ni a l'habitatge públic. No? O per què no també recordar el que acaba de passar amb les autopistes espanyoles, no? Que estem suposadament en una societat de lliure mercat, però que quan toca nacionalitzem i salvem a segons qui. No? O també recordar l'esforç col·lectiu que estem fent en construir aparcaments en mercats com el de la Boqueria, no? Un lloc suposadament veïnal per arribar-hi a peu, amb transport públic, amb el carretó de la compra, que està en ple centre històric i estem fent un efecte crida de cotxes en aquest espai. Per què no parlar d'aquests palets que veieu aquí, que a mi m'han dit que cadascun costa 250 euros, que utilitzem per protegir els vianants del cotxe, no? Aneu caminant pel carrer i aneu comptant i veureu la quantitat de coses que podríem fer amb aquests diners. No? I la cinquena obvietat, intento accelerar moltíssim, no crec que em doni temps de fer-ho tot, aquesta era la més llarga i la més xula també, però hauré de resumir, confiant també en que el que vindrà després ja ho deixarà clar, és que podem viure sense cotxes, podem tenir una Smart City, no? Però es tracta de creure'ns aquest esquema, val? De prioritzar, de saber a favor de qui lluitem,
l'opció de l'esquerra és el que tenim ara i l'opció de la dreta és cap a on estem tendint, de facto, ara mateix, amb l'Ajuntament que tenim, però que encara hem d'insistir molt més per arribar a un escenari com el de la dreta. No? El que ens indica aquest esquema és que no podem fer-li lloc a tothom, d'acord? Hem de prioritzar certs modes de fer servir el carrer a costa de treure l'espai al cotxe. Aquesta imatge no pot ser, això no funciona. Aquestes imatges no són el que hauríem d'estar fent. El tramvia no hauria de passar per on van els vianants, sinó que hauria de treure l'espai al cotxe. No? La bicicleta no hauria de passar per on van els vianants, sinó que hauria de treure l'espai al cotxe. Aquest esforç que estem fent per connectar Bellvitge amb el Parc del Llobregat, en aquesta fotografia es demostra el poder que encara li donem al cotxe i la dificultat que té el ciclista o el vianant per arribar a aquests llocs privilegiats. No? També, errors que hem estat cometent des de fa dècades en aquesta ciutat consisteixen en escombrar la brutícia sota una catifa verda. No? És el cas del cobriment de les rondes. No? Això és una foto de Google Earth en la que es veu quin ús li donem a trams de ronda que s'han cobert, que ha costat moltíssims diners cobrir-les. No? Els cotxes continuen passant per sota amb tota llibertat, però és que a sobre tenim aquest escenari. No? Aquesta obra és faraònica, caríssima, enriqueix a l'Skoplovich i a sobre no democratitza la ciutat, no enriqueix l'espai públic, sinó que es fa servir com a aparcament a l'aire lliure. O el que hem fet a Glòries, no? On teníem un ús d'autopista en ple centre urbà, vam fer un procés participatiu, els vam preguntar als veïns si preferien viure davant d'un ús d'autopista o d'un parc ple d'arbres i sorprenentment van decidir que volien un parc ple d'arbres, vam enderrocar aquest nus d'autopista en comptes de reciclar-lo, convertir-lo en una pèrgola, en un belvedere, en un jardí penjant, no? I ens estem gastant la major part dels diners de la construcció de tota aquesta verdura en fer un túnel perquè els cotxes puguin circular ràpid per sota, quan el que hauríem de fer és parar-se en els semàfors i deixar passar els vianants en els passos de cebra. Per tant, una mica la lògica seria treure-li espai al cotxe, això és una cruïlla clàssica de l'Eixample. Veiem que les voreres obeeixen a les façanes i, segons el model de Cerdà, que pensava que els barcelonins es morien amb locomotores particulars i els havia de donar radis de gir, hi ha un espai molt generós que encara li oferim al cotxe. No? Amb el projecte de les superilles esperem que això s'inverteixi, no? Que reconquerim aquests quatre triangles que hi ha davant de cada xamfrà, que els hi oferim als vianants perquè puguin caminar recte per l'Eixample i deixin de fer aquestes zigzagues absurdes que estan fent, que li oferim a les parades d'autobús entre les línies horitzontals i verticals amb parades emblemàtiques visibles a ulls de tothom per celebrar amb arquitectures festives el transport públic sense vergonya. No? I aquestes transformacions molt barates i disperses a tota la ciutat, a tota l'Eixample, podrien canviar el paisatge que tenim de la ciutat i tornar a esquemes com aquests, un transport públic que es comporta, que manté una relació totalment afable amb l'habitatge, amb els usos del carrer, no? que prioritza fer servir el carrer com un espai de trobada, d'esbarjo, un lloc d'interrelació amb els altres, aquest idili, no? que podem tenir quan veiem una plaça que s'utilitza per ballar a l'aire lliure. Però aquesta utopia, aquest idili, també té una part distòpica i aquí és el gran repte que tenim per davant. No? Després de tantes dècades de massificació del vehicle privat, viure en un lloc on es pugui viure com a vianant, on es pugui disposar d'un transport públic de qualitat, s'ha convertit en una opció molt desitjada, cada cop més desitjada. No? I per tant, això, per una banda, genera aquest atractiu, aquest desig, genera fluxos de turistes. Els turistes no van mai a veure la banlieue parisina, sempre van al París del segle XIX i el mateix passa a Barcelona. No? I sobretot també el problema de la gentrificació. Cada cop que pacifiquem barris, espais, com ha passat al carrer Enric Granados, al barri del Born, automàticament s'incrementen els preus dels lloguers i els veïns amb menys renta es veuen expulsats del barri i no poden gaudir d'aquesta millora que, en teoria, anava adreçada a ells. No? Per tant, el que ens hem de ficar al cap és que no podem abordar la mobilitat com una qüestió separada de l'urbanisme. No pot ser que els enginyers i la mobilitat vagin per una banda i els arquitectes i l'urbanisme vagin per una altra. Tampoc pot ser això quan implementem les superilles ara mateix. Ens hem d'entendre molt bé i hem d'entendre que un dels elements de mobilitat més importants
no és ni la bicicleta, ni l'autobús, ni el metro, sinó que és l'habitatge públic. L'habitatge públic en els barris cèntrics és el que permet que la gent sense, amb menys renta pugui viure com a vianants. I per tant hem de trobar-li forats en aquesta ciutat que malauradament té un urbanisme basat en garantir més els drets de la propietat immobiliària que no pas el dret a la ciutat. No? Però només hi ha una cosa que tingui més importància que la propietat immobiliària, que és la propietat mòbil ara mateix. I això és una part positiva perquè ens permet tenir sòl públic en llocs privilegiats de la ciutat que els hem dedicat al vehicle privat però que podem reconvertir amb altres funcions. No? Podem regalar-lo al transport públic o, per què no, a l'habitatge públic. Fixeu-vos, per exemple, al metro de Fontana, que a sobre té una edificabilitat disponible, on podrien haver-hi habitatges públics en un barri gentrificat sobre el transport públic i permetre que més gent de rentes baixes puguin seguir vivint en els barris populars. No? Molt bé, moltes gràcies. Perdoneu perquè m'he allargat molt. Jo soc la Jennifer Coronado, jo soc ambientòloga, i a més, bueno, ara mateix sóc educadora ambiental i també faig de consellera de temes de mobilitat i medi ambient al districte de Nou Barris. Vale. I bé, avui em toca a mi una mica explicar també una mica des del tema mediambiental, no? Perquè estic també a l'Eix d'Ecologia de Barcelona en Comú i bé, el company, el David, ha explicat bé els reptes que tenim per afrontar les polítiques de mobilitat vers l'espai públic, no, que és molt important, però jo penso que n'hi ha moltes més coses, no, que també que s'han d'abordar pel fet de per què necessitem un canvi de model a la mobilitat. No? Són moltes qüestions, no, les que hem d'abordar, i una, en primer lloc, molt important és el tema del dret a la salut. No? Sobretot en el tema relacionat amb la contaminació. De contaminacions, molt important, hi ha dos tipus, no? Les que provoquen el trànsit privat. Una és la contaminació atmosfèrica, no? Que tothom la té molt al cap, i l'altra és la contaminació acústica. Jo, per exemple, des de Nou Barris, que ho he vist molt, el tema de la contaminació acústica la visquem amb el tema de les rondes, ¿vale? O sigui, les rondes actualment hi ha més llocs a la ciutat de Barcelona que tenen problemes de soroll, però tot just ja sabeu que tenim una problemàtica tant a la ronda de dalt per la part d'Horta com la part de Nou Barris, malgrat que a Nou Barris és on més, és curiós, no? Perquè malgrat a Nou Barris és la part on hi ha més persones, més densitat de població a sobre de les rondes, tot just on s'ha mobilitzat més la gent és perquè es cobressin la ronda a Horta. No? Llavors, és una mica contradictori, no? Allà que no tenim tanta població tan a prop, en canvi no s'ha mobilitzat tanta gent a Nou Barris, és estrany. Suposo que hi ha bastants fets, però realment la contaminació acústica és un problema. D'acord? És un problema així tant com la contaminació atmosfèrica, que després explicaré. Després és important tenir un canvi de model en la mobilitat pel tema, sobretot perquè necessitem globalment millorar el medi ambient i fer front al canvi climàtic. No? O sigui, el canvi climàtic és una evidència, o sigui, malgrat que hi ha polítics que mundialment i localment que defensen que no, el canvi climàtic hi ha evidències i per tant és una cosa que hem d'afrontar. Els cotxes, després també explicaré o aprofundirem més, que els cotxes emeten gasos d'efecte hivernacle i això provoca que a més tinguem molts problemes mundialment amb aquest tema. Potser nosaltres no ho notem tant, però a Barcelona, però altres llocs del món sí que n'hi ha més evidències palpables. No? Després també, perquè com ell ha dit també el David, el tema del model de consum. No? Tenim un model de consum basat en el capitalisme i estem gastant recursos com el petroli, que és un recurs no renovable, no?
que algun dia s'acabarà i que, bueno, que no estem fent, no s'està fent gaires coses per canviar aquest model de consum, no? Que és importantíssim poder fer front a aquest canvi, no? David també ha comentat el tema de que els cotxes elèctrics, pues, bueno, que tenen també les seves mancances, per tant, no només és fer un canvi, un trànsit, una transició energètica de passar a consum de petroli a consumir electricitat, sinó que hem de consumir menys, no? En aquest sentit. I una de les coses que crec important vers l'espai públic que a vegades ens en oblidem i avui vull fer palès de que és molt evident el tema de que necessitem una ciutat més equitativa vers les dones. Per exemple, avui molt evident he comptat que tenim, avui han vingut 5 dones, mira, 6 dones, acabo de veure una més, i hi ha una trentena d'homes, això diu molt vers la mobilitat i vers l'urbanisme. No? Avui espero que en el debat que les dones es facin, ens fem sentir i m'hagués agradat que vinguessin moltes més dones. També he fet l'esforç de venir també per tot això. No? Igualment, els companys, també dir-vos que tinguin, que ara, fet ja que he comentat aquest tema, que una vegada comencem el debat, que també tinguem aquesta, com a feminista, no? Com a organització feminista, que tinguem aquesta visió de que les dones utilitzem l'espai públic, utilitzem la mobilitat d'una manera molt diferent. No? I també les dones, altres col·lectius, com pot ser els de discapacitat, bueno, els de diversitat funcional, no? Que també utilitzen l'espai públic d'una altra manera, també, no? I també a vegades sí que les solucions que nosaltres plantegem engloben, però a vegades sí que amb això tenim mancances, no? I això, tot això és un debat, no? I sobretot també el tema de generar necessitem una ciutat segura. I ara des que estic a l'Ajuntament, els que estem a l'Ajuntament rebem correus de totes les notícies que passen a la ciutat, no? Cada vegada que hi ha una, no sé, Pisarello està a Nova York, no? Pues, rebem una notícia. Però és que és molt, és que em sembla superfort, no? Perquè cada vegada que hi ha un accident a la ciutat de Barcelona ens arriba un correu, un accident mortal en vehicle privat. Ens arriba un correu. I clar, quan, des de que jo rebo aquests correus és com, que fuerte me parece, o sigui, és que estic, o sigui, des de el darrer any vaig comptar al voltant d'unes 30 persones a l'any moren en accidents. És molt fort, eh? O sigui, més, quan reps aquest correu i dices, ostres, i et diuen l'edat, si era un home, si era una dona. O sigui, clar, nosaltres normalment aquestes dades no reben, no? O la llei, si és un accident molt greu, doncs ho veus o està a prop de casa teva, ho veus en les notícies. Però és que els que estem allà a l'Ajuntament, que, bueno, em sembla que ens hem de donar compte de que això és una cosa que hem de canviar, no? I canviar el model de mobilitat farà també canviar tenir una ciutat més segura, no? Amb menys accidents i bé més equitativa per tothom. I, bueno, i aquí explicar-vos això, jo no sé si hi ha molta gent molt entesa amb el tema de contaminació atmosfèrica o no, però ja ho sabeu que ara per sort s'està, des de BTV per exemple, ara han començat a donar les notícies sobre contaminació a la ciutat, això és un triunfo perquè, i a més que surten al metro, no? Al metro veus les notícies de com la contaminació atmosfèrica, bueno, les dades, no? Avui hem tingut, no sé, òxids de nitrogen per sobre de la mitja, no? O van explicant cada dia, no? Tinc por, per una altra banda, de que a vegades al final, quan ja ens donen tantes males notícies, que al final la gent les esborri, no? Però bueno, és un pas perquè la gent se n'adoni de que tenim un problema molt greu, no? I, llavors, aquest és un esquema de com la OMS el 2003, no? Les dades que teníem el 2003, i en canvi el 2003 han passat ja 4 anys i la mobilitat a la ciutat ha augmentat, o sigui, i vers els cotxes també, o sigui, segurament, ara no ho sé exactament, però segurament serà més. En quant a les PM10, les PM10 són les partícules en suspensió, ¿vale? Diguéssim que per dir-ho d'alguna manera és la pols, ¿vale? També estem per sobre dels límits guia de la OMS i els de la UE, no, en aquest cas veig que no, però els de la OMS, segons la OMS, estem per sobre. Els òxids de nitrogen, no, que també són gasos d'efecte hivernacle i molt contaminats i tòxics, no? També estem per sobre.
I el tema de l'ozó, l'ozó estratosfèric, l'ozó estratosfèric és el que està a la part de... O sigui, diguéssim que és un gas que baixa, d'acord? Que es queda a la part baixa, llavors. Aquest és supertòxic, la gent que és asmàtica, jo sóc asmàtica, el dia que hi... És que jo ho noto, no sé, jo ho noto moltíssim, o sigui, és que aquell dia m'ofego, realment. O sigui, és molt greu el que tenim a la ciutat, o sigui, realment. En quant als orígens de les emissions de l'AMB, tant les partícules de les PM10, les partícules de la pols, com els òxids de nitrogen, la major part a la ciutat són d'origen del transport. Sí que tenim altres, no? Però més del 50% és de origen del transport, del trànsit, etc. D'acord? I com podeu veure, els barris més contaminants, com no, és l'Eixample i el centre de la ciutat. Jo treballo a la Sagrada Família i fa la setmana passada que mirava cap al cel i el veia marró directament. O sigui, és que deia, mare meva, és que està de color, no és blau el cel, és d'un altre color. I la gent que... No sé què està aquí? Ah, no. Més endavant. Us ensenyaré una foto des dels 2 minuts, tinc, no pot ser. Tu t'has enrotllat molt, jo sí, també. Bueno, que realment que necessitem fer un canvi perquè és que, sobretot a l'Eixample, i d'Alfons Sardà va dissenyar molt ben pensat una ciutat bastant més democràtica i va pensar en fer vies molt amples, però també ell va pensar aquestes vies molt amples perquè poguessin passar els carros de fuego que deia, no? Llavors, sí, molt bé, però tenim unes ciutats degut a això que fa que, com ell deia, que tenim una densitat molt alta de cotxes, tu has explicat abans, jo tinc una altra dada, jo tinc 6.000 turismes per quilòmetre quadrat, però com tu ja has explicat, ja ho passo, i això que nombrosos estudis evidencien la relació directa entre la mala qualitat de l'aire i les malalties, d'acord? Les morts, i etcètera, càncers, malalties respiratòries, neurològiques, etcètera. Vale. L'altre tipus de contaminació important és l'atmosfèrica. Si veieu, aquí no es veu, però en realitat on més soroll hi ha és a Diagonal, o sigui, el tram on no hi ha el tram, i tot just, i el tram on no hi ha, està coberta la ronda, sobretot a Horta i a Nou Barris, allà hi ha el nus de la Trinitat. Aquí no s'aprecia, però el mapa es veu, que aquí és on tenim contaminació del soroll superbrutal. Del tema del canvi climàtic, ara canviem de tema, sobretot perquè hi ha molta gent que confon qualitat de l'aire i canvi climàtic, malgrat que està associat, és molt diferent, no? I una de les coses importants que m'agrada explicar és que el tema del canvi climàtic, l'important no és que el deshielo, no? Sinó que l'augment de la temperatura de l'aigua fa que l'aigua es dilati, d'acord? Llavors, tu tens un got d'aigua calenta, tu no ho notes, però a nivell global tu notes que l'aigua s'expandeix i per això puja el nivell del mar. No vol dir perquè quan es desfan els casquets polars, sempre posen la típica imatge amb l'osito polar, perquè és més visual, però realment el problema que tenim amb l'augment de la temperatura del planeta és que l'aigua s'expande, es fa més ancha, ¿vale? Igual que l'aire, no? Quan no hi ha un aire calent, s'expande, doncs a l'aigua li passa el mateix. Bueno, això que deia abans del tema del canvi de model de consum, que tenim el pit del petroli, el petroli ja queden 2 dies. No? I a mi m'agrada molt la imatge aquesta de una vinyeta que deia, ay, me compro un Ferrari, me cuesta 2.000 euros, no? Oh, que barato el Ferrari. Quan va comprar la gasolina, no? La benzina, li diuen, pues són 3.000 milions d'euros, no? Pues és una mica això, que al final els cotxes que consumeixen benzina els hi queden 2 dies i hem de preveure que el cotxe elèctric tampoc, al final les infraestructures que necessita són les mateixes, no? Llavors hem de percebre el cotxe com una cosa que contamina, sinó que a més doncs això, que genera un espai desigual per les persones.
D'acord? I bueno, això, del tema de la ciutat equitativa, no? que deia de les dones, el 56% dels desplaçaments a peu, ja acabo, són dones i el carnet de conduir, les dones tenen el 40% de les llicències. Bàsicament, això que també per fer reflexionar. Sí. Sí. Vale? Ja està, gràcies. Per una banda, heu parlat de que l'Smart City, a veure si deixem de ser smarts, bueno, potser hem de ser smarts en el bon sentit, el que sí que trobo que estaria bé trobar com una marca, no? Jo dic, bueno, si s'ha de dir en anglès, diguem Healthy City, o si el que voleu és una ciutat saludable per les persones, no? O si no, doncs alguna marca, no? Però que es vagi generant allò relat, no? I d'altra banda, doncs, com parlàveu de BTV, que em sembla fantàstic, el mapa de contaminació, tenim unes parades d'autobusos que tenen uns panells i unes rondes que tenen uns panells. Per què no fem servir també aquests panells? I per donar dades sobre la contaminació, és una cosa que es pot fer ja. O sigui... Jo sóc l'Òscar de Sant Andreu. David, tu començaves la teva exposició amb una pregunta tots, i que crec que és justament el fit de la qüestió, que és en quina mesura estem disposats mentalment a aquest canvi. I aquí ens estem fent una mica de trama, perquè nosaltres doncs, teòricament estem tots una mica conscienciats, malgrat també que valguem amb les nostres contradiccions. Jo mateix he vingut amb molt, ho sento. Però la pregunta és, quines eines tenim per combatre aquesta mentalitat a favor del cotxe fora d'aquests espais? No? Perquè per norma general hi ha una reticència molt, molt forta per part de molta gent. Jo conec gent que malgrat el 80% dels seus desplaçaments són a peu o en bicicleta, es mostren totalment reticents a la pacificació de la Meridiana mateix. Llavors, quines eines tenim, sobretot des de l'Ajuntament, ara que és una mica nostra, per combatre aquesta mentalitat? Josep de l'Esquerra, l'Eixample, lligat amb el que diu ell, la primera part és molt ideològica, llavors no ho podem solucionar en dos dies. La transformació de la ciutat ha sigut en temps i la gent a vegades només reacciona en garrotades fortes que el frappi. Jo tinc tot l'exemple del procés participatiu que s'ha fet a l'entorn del mercat de Sant Antoni, que per primera vegada l'Ajuntament hem tingut que lligar els comercials, que és una força molt gran, la mobilitat, la gentrificació que donarà al mercat de Sant Antoni com pol d'atracció de turismes. Hem tingut que fer un pla per parar segons quines coses a l'Ajuntament per evitar, i ara nosaltres volem fer un procés participatiu de pacificar dos trams del carrer Consell de Cent, i ja hi ha un moviment dels comercials que estan en contra de pacificar el carrer Consell de Cent i amb ells una ferreteria i un altre local. Quan jo conec el ferreter li dic, tu és tonto, si la gent va caminant entrarà més gent a la teva ferreteria. I arriba a dir que clar, la pressió del lobby dels comerciants el fa a que posi el cartell que diu a l'Eixample no es toca, per exemple, no? Amb tot l'exemple que heu posat vosaltres. Jo crec que tenim que fer actuacions i aquesta força ideològica té que ser a la mida que amb tots els elements, des de l'habitatge, el transport, tot el que sigui, tenir que anar canviant aquesta ideologia i fer propaganda d'una ideologia diferent, però que ens costarà canviar. És l'única manera. I l'única manera és anar avançant en coses concretes que siguin un bé per a la ciutadania. Per tant, si nosaltres fem com el Poble Nou, que vam llançar unes superilles i algunes coses la vam cagar, tenim que ser molt cuidadosos. Si fem un experiment, li tenim que dir a la gent, fem un experiment. Igual es modificarà, perquè, però abans de fer una cosa tenim que assegurar, o sigui, fer un pas i si caiem, vigilar molt, perquè llavors tenim tots els lobbies en contra de nosaltres. Sí, intervinc perquè per algunes al·lusions d'algun debat que s'ha fet, jo crec que és molt interessant avui que hàgim reunit tota aquesta gent i crec que hauríem de fer-ho dos o tres cops més, ja ho sé que és molt demanar perquè hi ha molta activitat, però en el fons aquí han sortit tres o quatre temes que algun dia hem de tractar d'alguna manera. Aquest de l'impacte de la gentrificació en el tema de les superilles, nosaltres des de l'Eixample ja hi estem treballant i una mica conjuntament amb Ecologia Urbana,
i jo crec que la novetat és una, és que ara s'ha començat a quantificar la correlació entre el que passa al carrer i les activitats. Jo crec que el pla d'usos de Ciutat Vella ha sigut un gran avanç, ara tenim grafiat això i ja, les correlacions ja són molt clares i per tant es poden prendre mesures, com deia aquí el company amb el tema d'habitatge, i fer els estudis d'impacte social i impacte ambiental en el cas de l'exemple de Ciutat Vella. Crec que és el bon model que hem d'una mica replicar i estendre, i això ho podem, que hem d'avançar per aquí. A mi em preocupa el tema de la Meridiana. Nosaltres ens vam reunir a l'Eix de Mobilitat i estem molt preocupats per aquest tema, per l'impacte que pot tenir la circulació, que ens pot fer perdre les eleccions. I en canvi, des de baix, és evident el tema de que s'ha de pacificar la Meridiana, però aquest tema s'ha de treballar, i és un tema que jo em preocupa seriosament, perquè de fet és una cosa que s'hauria de discutir una miqueta més. Són dos temes que volia apuntar. Segueixo. Endavant, endavant. Sí, dos exposicions més i passem al segon bloc, ja fora de temps, però entenc que és molt interessant que es vagin fent aquest tipus de aportacions i de sí, molt breu. Rocco, de Ciutat, expulsat de Ciutat Vella fa uns mesos. Bueno, gràcies als dos ponents. Un tema específic sobre una dada que has posat, David, el 25% del cost energètic i de materials, has dit? Més del 25%. Sí, sí, sí. És bastant més, segons les meves dades, aportades en una conferència en el Velocity per Vandana Shiva, una situació excepcional. Va dir 33%, estem parlant del 2011, 33% als vehicles estàndard, els vehicles d'ús privat, cotxe, per resum. Però en aquell moment no hi havia dades fidedignes, fefaents així fortes i tal, però estaven ja estimacions de que el vehicle elèctric estava al voltant del 43-44%, l'híbrid específicament. L'híbrid, perquè té dos motors, pesa un 20%, és a dir, el vehicle elèctric privat, d'ús privat, té trampa. I a part dels altres motius que has dit tu. Sí, que el cost energètic abans de posar-lo en servei és molt alt en l'híbrid. Els vehicles elèctrics que tenen pur elèctric, que tendeixen a ser de serveis públics, no és aquesta relació, és molt més favorable, però tot i així té aquest punt. O sigui, això és una dada, no volia contradir-te, però sí com que em sembla que és rellevant la dada. I després m'ha agradat molt una manera que has enfocat també el tema de que el millor transport públic, has dit, em sembla que la frase era, el millor transport públic és l'habitatge públic, evidentment, col·locat, permet que afegeixi, col·locat correctament, perquè s'ha fet molt habitatge públic en llocs que no toca, o sigui, anant al Rovell de l'Ou, i jo afegiria en la mateixa línia, per exemple, el comerç, en les grans superfícies, és també un bon transport públic o una bona mesura de mobilitat, segurament també la més eficient junt amb l'habitatge, és la ubicació de grans esdeveniments i de grans superfícies de comerç, o senzillament prohibir-les, no fer-les, o regular-les, o limitar-les, etc. Hola, Lluís Carrasco, soc fill del Bon Pastor i un dels que ve constantment a la ciutat a veure la seva mare i a fer activitats. Soc de Molins de Rei, visco a Molins de Rei, vaja. Però que volia, en aquest sentit, posar un accent que crec que és important, que és que a vegades quan parlem del tema de les morts prematures, les 3.000 morts prematures que n'hi ha, etc., no li fem suficient èmfasi. Jo crec que és molt important aquest tema, el tema de la salut, la contaminació i la salut, i com afecta, conforme ens anem aproximant als cinturons de rondes, o com ens anem aproximant a les autopistes o aquests vials més contaminats, no hi ha estudis ben fets sobre aquest tema. Considero que tindrien que treballar molt més aquest aspecte, amb el sentit de, almenys jo no els conec, vull dir, si els hi ha, perfecte, però no es divulguen prou. Jo crec que és important aquesta feina de divulgar aquesta informació. I per altre costat, l'altra part, és a dir, si ve a Barcelona, evidentment, el tema de la mobilitat dels cotxes dels propis barcelonins és important. La veritat és que el problema més greu de Barcelona és la mobilitat dels que no són barcelonins, és a dir, que venim a la ciutat amb el cotxe perquè manquen transports públics suficients a l'àrea metropolitana, sobretot. Per tant, jo crec que és un tema que també
us toca reflexionar i ajudar amb aquest tema. S'ha de treballar també molt importantment per poder baixar la contaminació a Barcelona, el que els que venim de fora puguem venir amb un transport públic molt més eficaç, amb uns, per exemple, amb una, per exemple, el carril famós bus, que ve del Llobregat, que no hi ha manera humana de que es faci, i coses, i pugui haver-hi busos express, o sigui, tota una sèrie de situacions que s'han de treballar i que simplement us poso a sobre la taula com a reflexió. Gràcies. Bé, va bé que diguem ja, tanquem ja aquest bloc. Moltes gràcies, David i Jennifer. Voleu... Podem molt ràpid? Podem molt ràpid. Vale, podem molt ràpid. Vale. Jo vull dir un parell de coses, no? Jo crec que són molt importants el tema de que sí que tenim un enemic, que és el tema del model de consum, no? O sigui, és importantíssim, estem molt, tenim molt arrelats, qualsevol canvi, el tema de la mobilitat, la gent és super reticent i és degut al model que tenim. Amb això, resumidament, com s'arregla? Creant contrapoder des de baix, o sigui, fent plataformes, per exemple, perquè és que no hi ha manera de... O sigui, la gent no la canviarem així com així, però realment ara estem dividits, hem creat dos pols, s'han creat dos pols ara actualment a la ciutat de Barcelona, i això s'arregla organitzant-se, és que no hi ha més. Vale, molt ràpid, ressaltar un altre cop la importància de la cultura per abordar la qüestió de la mobilitat. Per molt experts que siguem i per molt bones intencions que tinguem, si implementem mesures de trànsit, de transport públic, de bicicleta, sense que la gent estigui, sense fer pedagogia amb la gent, ens ho poden tirar enrere. Les superilles perillen si la gent no les accepta i té la cultura aquesta de no tinc mai batlles, no? És això que tothom vol tenir un contenidor a prop de casa però ningú el vol davant de casa, no? Hem de fer molta pedagogia i treballar molt amb els veïns perquè comprenguin la complexitat, no? I en aquest sentit, dues coses que s'han dit. Una, per què rebutjo l'Smart City? Bueno, la paraula smart es pot interpretar com a intel·ligent, no? Però també com a listo, com a listillo, i no és el mateix que wise, que vol dir savi, no? A mi m'agradaria més una ciutat sàvia que no una ciutat listilla, no? I si volem una marca, doncs jo proposava aquesta de Postcard City, que és jo crec que és un bon objectiu, tot i que hi haurien moltes més dimensions a reclamar. La qüestió del tabac, fixeu-vos que som capaços de posar a cada paquet de tabac el tabac on mata en majúscules, però fixeu-vos que el cotxe fa que fumar sigui obligatori. Almenys el tabac és una opció, no? Aquesta mena d'elements són importants. Respecte al tema de la gentrificació, està claríssim que les eines són petit comerç de protecció oficial i habitatge públic en els barris compactes on es pot viure com a vianant. Fixeu-vos que ara ens preocupa molt la gentrificació de Sant Antoni, me n'alegro molt que ens preocupi, però fixeu-vos que l'Ajuntament, no aquest govern, sinó els anteriors, han fet un soterrani de 5 plantes que ocupa tota una mansana de l'Eixample per fer aparcament i gran superfície comercial, no? Si haguéssim invertit bona part d'aquests esforços en adquirir locals i espais per fer habitatge, doncs no ens preocuparia tant ara mateix la gentrificació. I un últim apunt que jo crec que és molt important, el que ha dit el Francesc Magrinyà respecte a la Meridiana, no? Ens hem de ficar al cap que els embussos no són dolents. Ens hem de, parlant de memes, hi ha un eslògan que a mi m'encantaria que fessin servir, que és embús o embús. O sigui, la gent ha d'entendre que el cotxe no és àgil, que la moto no és àgil, no? I si ens preocupa perdre eleccions, jo entenc la complexitat del govern i de les diverses decisions, però jo crec que em preocupa més que guanyem les eleccions sense haver fet allò que volíem fer, que no pas que perdem les eleccions perquè la gent no accepta que fem el que s'ha de fer, no? Jo confio molt en la gent, fem pedagogia amb la cultura utilitzada com una eina de transformació social, podem convèncer a molta gent, tenim la raó i no hem de tenir por, hem de reduir la presència del cotxe en la nostra ciutat, que és hegemònica i molt més bèstia que altres ciutats europees, sense por, i hem de demostrar amb la pràctica que hi ha alternativa. Bé, moltes gràcies. Ara sí.